carrer major d'Ontinyent. I enguany hem fet un any aposta tot per a vostè. Saben vostès per què se'm recorda a mi? Ho saben? No? L'himne de Riego. Correcte, per l'himne de Riego. Molt bé. Que és Josep Melcior Gomis. Ai, no, sí! Comer! Ai, el xiquet i la meva ànima! Ai, de la meva cara! La meva font és la història de la meva vida. La història de la meva mala sort. La història de la meva mala fortuna. Maestro Goya! És que, sabeu que està un poquet sort, Està un poquet... Maestro Goya! Poc a poc, i a la de tres direm tots a la vegada. Maestro Goya! Vale? Una, dos i tres. Maestro Goya! Aquí lo único que vale es triunfar en la gran ópera. Y en los grandes teatros, como Rossini, como Berlioz, como Weber. Tú tienes talento, Josep. Y además, vives la música y tu vida como un romántico que eres. De forma apasionada, vehemente, tremenda. Pero mira, ya que esté mal en el río, pues anem a fer-ho. Però així falten instruments, no? Vinga, va! Una, dos i tres.